ha tingut la iniciativa, jo crec una iniciativa molt bona, de posar de manifest aquesta relació entre la roman i la literatura, que és una relació que era molt intensa i que va ajudar a estudiar això, encara que sigui amb una faceta petita com la que tenim. És indispensable per entendre l'obra de l'Armand i l'esperit amb el qual el va fer. I han tingut la iniciativa d'invitar una persona com és en Pere Salabert, que el va conèixer molt i que van ser molt amics. Jo els havia conegut el Pere Salabert fa molts anys, no recordo quants, que estaven implicats en el tema de teatre, per l'amistat amb l'Armand. Després, al cap de bastants anys, en deu fer uns 10 potser, que hi va haver una exposició de l'Armand a la Casa Papiol, el Pere Salabert va ser invitat a intervenir, i a planar un dels actes que es van organitzar, i vaig quedar molt sorprès dels coneixements que en tenia, dels matisos que em podia explicar i, sobretot, de l'estima que li manifestava. En Pere Salabert, actualment, com a culminació de la trajectòria humana, és catedràtic d'Estètica de la Universitat de Barcelona. Però, en els temps que el currículum acadèmic començava, doncs era molt amic de l'Armand i que van coincidir a l'Escola de Teatre del Ricard Salvat, que dirigia el Ricard Salvat, amb el qual els dos eren molt amics, i va fer la tesi doctoral sobre l'Armand Cardona. Realment, per fer la tesi doctoral sobre l'Armand Cardona s'havia de no solament conèixer com ell el coneixia, sinó també estimar, tenir-hi una amistat. En línies generals, doncs, això és el que penso que justifica que avui estigui entre nosaltres i que el puguem sentir. Dintre del treball del Pere Salabert com a catedràtic d'Estètica, o dintre de la trajectòria com a catedràtic d'Estètica de la Universitat de Barcelona, doncs podríem posar de manifest un currículum llarg i extens, un currículum acadèmic molt extens, de publicacions, de treballs de recerca d'altres, de col·laboració amb altres universitats, que, doncs, que avala algunes de les coses que he intentat. Res més, ell té la paraula. Moltíssimes gràcies. Jo amb el vostre permís em posaré una mica còmode, perquè sóc d'aquells neguitosos. Els agrada parlar de peu. I m'agrada parlar de peu i prop de la gent. No? Perquè m'agrada aquella distància a vegades que s'estableix entre la persona que parla i veig que sóc allà, que són allà lluny, a vegades que no. A vegades hi ha persones que parlen en públic i que no es miren al públic, no? Com si no hi hagués ningú i tu penses, si ara marxés, no se n'entenaria. I quan acabi, potser mirarà i dirà si no hi ha ningú. No? A vegades ho penses, això. A mi no m'agrada això. I per què? Doncs ho acabes de dir. Perquè he tingut una formació teatral de la que no me puc oblidar, perquè és determinant una formació teatral, i m'he viscut dins de la vida del teatre durant un cert temps i sobretot a una edat en la qual un absorbeix absolutament tot i absorbeix com una esponja. I normalment els actors en el teatre no han de mirar al públic, o sí, perquè tampoc no hi ha cap mena de problema mirar al públic.
Això era en un teatre del segle XIX que s'havia d'ignorar el públic, o sigui, hagués tingut. Avui no pots mirar el públic. I en definitiva, t'admiris o no t'admiris, els actors en el teatre sempre tenen molt en compte el públic que hi ha, si n'hi ha més, si n'hi ha menys, perquè abans de començar sempre se mira per allà i diu no n'hi ha gaire avui, avui hi ha un ple, avui fan ple, avui fan ple. I diu, bueno, no, totes les cadires no, bueno, però és que totes les cadires no són mai plenes, no? Quan hi ha ple és que hi ha unes cadires buides però no gaires, per aquestes coses. Però hi ha una altra cosa. Passant del fet que jo a l'Armand la vaig conèixer en aquest ambient del teatre. I com a pintor, que feia coses de teatre, escenografies, pintures, etc. Jo era molt jove, perquè ens portàvem una diferència bastant considerable, i aquesta vegada que he rebut aquesta invitació, que us agraeixo, per fer una xerrada sobre l'Armand, he hagut de fer una mena d'esforç de memòria, no? De memòria, perquè l'amic estimat no l'oblides, però els detalls sí que els pots anar oblidant. Naturalment, que després els recordes amb certa facilitat, però has de fer un esforç. L'he hagut de fer. I la primera cosa que m'he plantejat és jo avui, quan parlo d'art, quan parlo d'art, parlo en uns termes d'una manera que no és precisament per al públic en general, però calia que ho fes una mica pel públic en general i bueno, per l'amic, no? I esclar, hi ha hagut de trobar algunes imatges que per mi fossin representatives, significatives de la seva obra, i m'ha costat força. Primer perquè no trobava els llibres que havia conservat d'ell, a l'època, als anys 60, 70, i al final hi trobem dues coses que han estat capitals. Una és allò que es feia de la enciclopèdia basca a l'època, que eren unes coses així grans, pels artistes, i que ell me'n va regalar un exemplar i me'n va dedicar, i era exactament l'any 80, perquè està posat allí per ell mateix, més ho veureu, perquè he volgut prendre-li una foto. He trobat això, d'on he pogut treure una sèrie d'imatges de pressa i corrents, que veureu que les imatges no són magnífiques, però vosaltres coneixeu la seva obra, tampoc no cal que sigui tan perfecta. I després he trobat aquell altre catàleg que es va fer aquí fa 10 anys amb l'exposició a la que acabeu de referir-vos. I en aquella ocasió ja em va plantejar un problema, això. És a dir, a veure, en aquella època ja feia temps que l'Armand no hi era. Jo em vaig dir a mi mateix com ho he de fer, això. Què he de dir jo de l'Armand? Com ho he de plantejar? Perquè tal com jo parlo de l'art no anava allà en un catàleg. I aleshores vaig fer una carta a l'amic absent. A l'amic que ja no hi era, li vaig escriure una carta parlant-li de les coses que pensava, de les coses que havia viscut amb ell. I per això, a llegir això, m'han vingut moltes coses. I m'agradaria començar per aquí. Per aquesta cosa que vaig escriure en català, com una carta a ell, i naturalment us llegiré només un petit fragment, que em sembla que és representatiu i que ve a tot. Ho havia titulat a sota el signe de Dionisi, o de Dionisos, o de Dionisos, com vulgueu, el déu de la mitologia grega, i un subtítol que deia carta a l'Armand Cardona Torrendell en defensa de les línies, perquè l'Armand era un boig de les línies, en el millor sentit, de les línies. I això és molt significatiu en un pintor. Extraordinàriament significatiu, però esclar, s'ha d'explicar per què. Així que jo en aquell moment em vaig plantejar el per què havia de parlar i de què havia de parlar. Necessito les ulleres per llegir, naturalment. I allí van sortir algunes de les coses que jo havia viscut amb ell. I en unes línies del començament deia
No sé ben bé si és cosa personal o un sentiment compartit, però a hores d'ara em sembla que com a artista no et calen judicis crítics. La teva pintura és i prou, com són les muntanyes o els arbres, que ningú amb senderi el jutjaria. Ara, si malgrat tot he de generalitzar a partir de la meva pròpia experiència, diré que hom, en enfrontar-se a la teva obra, pot sentir com sura, des del nivell més primari de la percepció, una emoció lleugera que ignora si prové dels peus o comença pel cap, però que s'estén per tot el cos, impedint-li sobrepassar un sentiment que s'expressa amb aparent ingenuïtat. M'agrada o no m'agrada, és el més immediat que pots dir, perquè aquesta emoció no et permet raonar. Quan raonem sobre una cosa, intel·lectualment sobre una cosa, és perquè la veiem fredament. Quan no raonem sobre una cosa però ens sentim colpits, afectats, és perquè allò ens toca, ens arriba, no? Sentimentalment, emocionalment. En aquestes condicions, què diré jo ara d'una pintura que conec tan bé? Una pintura de la que he escrit abastament i que ja no aconsegueixo separar de la teva personalitat. Això és molt important. Una pintura que no és possible separar de la seva personalitat, del teu aspecte físic, la teva presència d'individu impacient, abundant, àvid d'experiències. És de l'Armand Cardona pintor que has de parlar? O de la pintura Armand? Si tu fores al darrer d'aquests romàntics capaços d'aferrar-se al seu art fins a confondre-s'hi. Ara em passa, i no sé si en retard, allò que els passava a tants dels teus amics, admiradors, crítics, o potser fins i tot col·legues, que en un moment o altre han parlat o escrit sobre el teu art. No puc evitar les referències a la teva personalitat. Ningú pot evitar-ho, això. No puc evitar les referències a la teva personalitat, al teu esperit, a la teva vitalitat exuberant precisament allò que d'altres, i val la pena dir-ho, els havia fet més aviat basar d'art. Això que nosaltres tenim necessitat de dir d'ell, quan el recordem, de referir-nos a ell per la seva personalitat, per la seva manera de ser, això, com ho faig per passar les imatges?